Després d'un 21 que ha sigut molt complicat, però que el sector ha resistit i inclús ha incrementat la seva reputació de marca, enfoquem un 22 marcat per la recuperació dels mercats. Hi ha símptomes de dinamisme. És veritat que l'evolució de la pandèmia, no? El grau de vacunació excel·lent de la nostra comunitat i Espanya, pues emeteix un missatge de responsabilitat, de seguretat arreu del món. El sector també s'ha preparat d'una manera molt, molt rigorosa. Inclús hi ha hagut una sèrie d'esdeveniments que ens lliguen i reforcen la reputació de marca en l'àmbit de la cultura, de les arts, del cinema, de la gastronomia, com puguen ser la Gala Michelin, Es Goya o el Benidorm Fest, que això també ajuda, no?, a diversificar els públics i és molt important de cara al futur. I en aquest moment pues, ens aproximem a les grans festes, els grans esdeveniments de la Comunitat Valenciana, les Falles, la Magdalena, que jo crec que també marcaran un punt d'inflexió important des de la responsabilitat i la prudència. I finalment la recuperació de la promoció internacional, més de 40 accions per a continuar conreant els mercats internacionals i els públics de diversa procedència, sense els quals és impossible també entendre el model internacionalitzat que és la Comunitat Valenciana avui en dia. El mercat nacional ens va funcionar bé i pensem que en el bono viatge també el mercat domèstic intern pues, completa, diguem, tot l'angular d'opcions i d'oportunitats on la Comunitat Valenciana pues, es mereix cada dia. No hi ha que obsessionar-se en les xifres que teníem abans de la pandèmia. Crec que és important parlar més de diversificar, de contemplar un turista amb més capacitat de despesa, la rentabilitat del sector, poc la conjunció amb el nostre territori, però és evident que podem arribar al ple rendiment i a la reabertura de molts establiments que fins ara han estat tancats, no? La planta hotelera a ple rendiment i la resta d'allotjaments. Jo crec que això sí que serà important i probablement ho viurem en este 22.